posar música a Pinter és molt, molt complicat, perquè Ell mateix ho és. no, és que el text és molt musical. Realment, la sensació que tens és de que si no necessitessis els 40 segons per fer un canvi d'escena i a més no deixéssiu de fer soroll quan feu els canvis d'escena, Sí, home, sí. si fos perfecte, em sembla que no caldria posar música, Pinter. Llavors, però com que això s'ha de trobar, la sensació és aquesta, qualsevol música que tingui emotivitat, i quasi tota la música la té, sembla que estiguis explicant alguna cosa, de que aquesta escena acaba així i jo amb aquesta música et porto emocionalment en un altre lloc. I clar, això amb una obra com aquesta és una merda, perquè no... Llavors, jo recordo, a mi em va costar molt de trobar la idea, però al final que hi ha aquest món de l'entorn d'ells, d'aquest pis, que hi ha contínua referència a negres i a portuguesos i a, no sé, pakistanesos i de tot això, que aquest món de fora podia sonar. Llavors, el que també convenia era que no sonés agressiu, perquè llavors també estaries donant una informació de discurs que no seria bona. Llavors, aquest món de fora dels immigrants nens, jo crec que era prou estrany com perquè no fos emotiu en cap sentit, fos simplement una cosa... i que a la vegada no fos agressiva tampoc, saps? Llavors era com una cosa estranya, sí. Però que va acabar funcionant, o sigui que la gent preguntava, sí. Però no s'encaixava gaire. Que era... Per exemple, estàs dient això, i que tampoc jo no m'ho havia plantejat mai, però tal qual t'estic sentint, i ara amb la distància d'haver-ho fet, a mi em dona un punt també, malgrat fos aquesta representativitat del món exterior, però aquella veu de nena cantant allò, de cop també et dona com una clau d'innocència, de joc, de joc, el que està passant allà, no? I aquesta innocència d'un davant de l'altre, no? Això també és maco, que igual és allò un regal dels déus. Va a favor de la lluminositat. Exacte. Això és bonic. Sí, perquè si et vas posant foscors, llum fosca, sorolls estranys, sí, tot el que... Sí, en tot cas sí que la sensació era dir hem d'ajudar tant com puguem a que no caigui mai en això. No? Sí, per exemple, no? Sí, curiosament la foscor concretitza massa. És un efecte concretitzador. En canvi, la llum mantens ambigüitat de les coses.